enfortir els lligams econòmics, comercials i culturals amb l'Àsia. Aquest és l'objectiu del seminari War and Peace, que ha tingut lloc al Palau de Pedralbes i en el qual Barcelona hi vol jugar un paper capdalt. El CIDOP ha impulsat un any més aquesta trobada que enguany se centra en analitzar la integració econòmica dels països de l'Àsia de l'Est. L'alcalde Xavier Trias ha inaugurat el seminari i ha recordat que moltes empreses catalanes tenen ja presència en aquesta regió, un fet que ha qualificat d'oportunitat que no es pot perdre. For Barcelona, this is a great opportunity to reinforce our links with Asia. I am proud to say that we already have important economic, commercial and cultural relations with Asia, especially with China and Japan. And my aim is to keep on strengthening them. Trias ha posat d'exemple la inversió de Hutchinson a la nova terminal del port, que s'ha convertit en una de les principals portes d'entrada de Xina a Europa i al Mediterrani, i la instal·lació a Barcelona del primer laboratori europeu de certificació industrial pel mercat xinès.